Continua la 50a edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de presentar la novel·la El retorn de l'hongarès d'Anna Moner, novel·la guanyadora del Premi de Narrativa Alfons el Magnànim 2014. Anna, benvinguda. Hola. El retorn de l'hongarès. Qui és l'hongarès? No puc dir qui és l'hongarès. No puc dir. No pots dir qui és l'hongarès. No puc dir qui és l'hongarès. Jo no vull dir-ho, qui és l'hongarès, perquè, entre altres coses, crec que és una qüestió que ha d'eixir, no? Que el lector s'ha d'anar trobant en la novel·la. El que sí que puc contar és que és un thriller, no? La història és un thriller que transcorre en dues èpoques diferents. Una a finals del segle XIX, exactament el mes de maig de 1897, i en l'actualitat. I tot arranca amb la troballa d'un cadàver esquarterat al parc del Bois de Boulogne de París, i la investigació que comença d'aquest assassinat, que deriven altres posteriors, una sèrie d'assassinats, i la investigació la duen a terme l'inspector en cap de la policia de la prefectura, Olivier Béziers, i Auguste Locard, que és un forense. Podríem dir que és el primer forense, un dels primers forenses, que són cridats per a treballar en una de les primeres brigades criminals. No? És el moment en què comença la ciència forense a posar-se al servei de la investigació policial. I més de 100 anys després, en l'actualitat, arriba a l'Institut Medico-Legal de París un tabú de dimensions extraordinàries que es troben durant la remodelació del cementeri del Père Lachaise, i el que troba allí dins l'antropòloga forense Sara Bongard és el que connectarà ella amb tot el que va passar a finals del XIX. Una novel·la amb dos nivells. I una novel·la en què has volgut contar un món molt especial, com és el món científic, el món de les investigacions i el món dels forens. Què t'atrau d'aquest món per a passar-lo a la literatura? M'atrau el veure que és l'inici. No? Ara sí que és una cosa que per a nosaltres és molt, molt quotidiana, perquè apareix en totes les sèries, n'hi ha moltes sèries de televisió que tracten aquestes qüestions, però a mi m'agradava anar a fer un poc com d'arqueologia i anar a l'inici, no? Al moment i ser primer, on, com t'he dit, comença a posar-se els coneixements de la ciència forense, tot allò que ja no deriva de la deducció o de les interrogatoris o de la intuïció dels inspectors, sinó que és tot el treball que de les proves obtingudes a partir dels laboratoris, de microscopis i d'altres tecnologia avançada, el que es posa i com es posa això al servei de tota la història, no? De l'hongarès. L'hongarès sí que puc dir que per a mi actua com a resort. És com si diguem el resort que activa i connecta les dues èpoques, els dos mons. Això sí. I per què París? Perquè París, perquè no podia ser un altre lloc. Havia de ser París. París és una de les poques ciutats que et permet tractar-la com un personatge. I París, si volem parlar d'un lloc que poguera aglutinar tant la vida com la mort, i al mateix temps ser el centre del món a finals del XIX, era París, no podia ser una altra. I perquè París em permetia tractar-la com a personatge i equival a trepitjar el temps, no? Perquè són d'aquestes ciutats que, com estratificades, que en els seus sediments poden estar ahí dormitant històries i secrets que només cal estirar d'un fil i podi ser qualsevol història, no? I això a mi m'avellia. També és una novel·la on els sentits estan molt presents. Sí. Té un gran protagonisme la música, l'oïda, té un gran protagonisme l'olfacte, els olors, els perfums, la visió, els colors, tot un món que normalment no solen eixir a les novel·les, a la narrativa, però tu sí que ho utilitzes. Sí que ho utilitzo, perquè jo crec que en part a mi m'atrau tractar totes aquestes qüestions, perquè com que jo, la meva primera via d'expressió no ha sigut a través de la paraula, no, en la narrativa, sinó que jo ja, la meva primera expressió, diguem, creativa, ha sigut a través de l'art plàstic. Aleshores, tota la manera de crear una escenografia, de crear un ambient, una atmosfera, i que tinguera tot uns referents molt visuals, molt sensorials, jo crec que en part me ve per això, no? Perquè ja tens una manera de voler transmetre tot això
sobretot és com si volgués atrapar l'atmosfera en una pintura, no? En això sí que veig que n'hi ha una relació clara. I la música? La música... Quasi te podríem fer un Spotify, eh? Sí, sí, n'hi ha que l'ha fet. N'hi ha que l'ha fet. Perquè, per exemple, a les mans de la Deixebla, com que la història transcorria en el segle XVIII, ahir no podies introduir música perquè ningú podia escoltar música on volguera i quan volguera. Clar, a finals del segle XIX, una de les coses que sí que apareix i que, és per, i que nosaltres hem d'agrair moltíssim és el primer aparell capaç d'enregistrar i reproduir el so i la veu humana, que era el fonògraf. I aquestes qüestions a mi m'interessava també molt introduir, no? La tecnologia que n'hi havia en aquell moment, el fonògraf i el gramòfon. Aleshores havia d'introduir la música i un dels personatges, Locard, el forense del Dèneu, és un gran melòman, un amant de la música. La música francesa. Sí, sí, sí. Una de les qüestions més suggeridores de la novel·la és la utilització del llenguatge. Un punt d'equilibri entre el llenguatge literari, poètic i el llenguatge científic. Crec que arribes a un punt d'equilibri molt interessant i crec que t'interessa molt i ese món de barrejar ciència i la creació artística. Sí, sí, m'interessa perquè de fet jo crec que va haver un moment que estaven, n'hi havia curiositats mútues, no? Tant del món de la, des del món de l'art cap al món científic i des del món científic cap al món de l'art. Sí que n'hi havia unes relacions molt clares, un respecte i una atracció mútua, que això en un moment donat s'ha trencat. I jo crec que una manera de recuperar-ho, és això. D'altra banda, també és cert que a mi, per a tractar els temes que a mi m'agraden, la mirada aquesta d'estar instal·lada des de la racionalitat em permet després obrir la mirada a aquestes coses més irracionals, no? a poder xafar des d'aquesta mirada racional altres territoris més inestables. I a mi això m'atrau. I la bellesa perversa? Molt. La bellesa perversa m'atrau molt, moltíssim. La maldat, la figura aquesta, sobretot què és el que n'hi ha darrere la naturalesa humana, perquè normalment tendim a pensar que són tots molt bons, però realment la naturalesa humana té ahí unes parts molt, tenim unes parts molt fosques. I l'art, en certa manera, el que sempre, la tasca de l'art sempre ha sigut col·locar-nos un espill davant i que ens vegem el reflex i clar, n'hi ha coses que veiem que no ens agraden. Però eludir això no ens fa millors ni fa que aquesta part desaparega. Aleshores, és bo, pense, que ficar-te davant de l'espill i s'atreveixes a passar a l'altre costat, no? Uh-huh. I això només ho pots fer a través de la literatura, de la música, de la pintura. Uh-huh. I després també hi ha una qüestió molt concreta, que és l'altra bellesa. Uh-huh. Normalment estem molt mediatitzats, doncs també artista i especialista i estàs formada en història de l'art, el Renaixement ens va marcar una bellesa, però també existia una altra bellesa que en el devenir del temps ha quedat arraconada. Moltes vegades ens han parlat de la lletjor, no? Sí. Lo lletj, i no és lo lletj. El lletj és el límit de l'esplèndid i de la bellesa. I això sí que se plasma a la teua novel·la, el recuperar l'altra bellesa. Mm-hmm. Sí, és que jo crec que aquestes qüestions ens atrauen molt en general a tots. El que passa és que tendim a arraconar-les. I quan es fiques ahí en primera línia, quan les mostres, prenen una força i prenen una presència molt, molt interessant. I crec que enfrontar-te, a mi almenys, em dona una sèrie de ferramentes per a poder, a mi, com a mi m'agrada dir, per a poder defensar-me, no? dels depredadors d'ànimes sensibles. Tindre totes aquestes ferramentes, aquestes eines al teu abast. I jo crec que n'hi ha una sèrie de coses que normalment releguem i que en el món de l'art han estat tractades i molt, molt bé, d'una manera molt intensa, tant en la música també com en la pintura i en la literatura, que ens permeten mirar als ulls aquest altre tipus de bellesa, no? que tu dius. I normalment sempre ens encisa, desprenen un encís especial i a mi m'agrada agafar-me a aquestes coses. Llegir un paràgraf d'esta novel·la és endinsar-se en un festí de paraules.
¿Cómo es el proceso de escritura de Anna Moner? Moner. es molt lent, és molt lent. És, jo sé que quan em fiqui a treballar, com a mínim vaig estar 2 anys i mig treballant en la novel·la. I el procés, n'hi ha primer un procés molt clar de documentació, llarg, però que jo en gaudeix molt perquè com a historiadora de l'art això també m'agrada i se parla, m'ho passa bé treballant-la. I després ja inicia l'escriptura i també n'hi ha una altra part que va afegint-se de documentació. Però jo sé que el trajecte va ser llarg. Va ser llarg. Però corregeixes molt per arribar a la paraula. Sí, clar, has d'estar... Has d'elaborar-ho molt i dedicar-li molt de temps. I sobretot quan estàs en el procés d'escriptura, te n'adones que ho estàs tots els dies i uns dies poden ser molt fructífers i altres dies quedar-te en 2 línies, no? Però l'estar tots els dies, al final vas agarrant-li i sobretot la qüestió és no perdre-li el pols a la novel·la. Quan has agarrat ja que tens tots els personatges no pots deixar-ho molt de temps perquè li perds el ritme, la musicalitat, no? al que estàs fent. Si tinguérem que buscar un referent seria Pou? N'hi ha de tot, n'hi ha de tot. Ahir n'hi ha molts referents, n'hi ha Pou, està Wilde també, Oscar Wilde també té un referent molt clar en 2 obres seues. I tant en el retrat de Dorian Gray, n'hi ha unes qüestions. I després n'hi ha una altra part que a mi m'interessava molt, que és De Profundis, que és l'obra que ell escriu després de, bueno, durant la seva estada a la presó. Ahir n'hi ha molt d'Oscar Wilde i De Profundis, i a mi m'avellia molt fer-li ese homenatge a ell. I després, clar, n'hi ha moltíssimes referències. La màgia. La màgia, i després està també la referència a Joan Perucho en La història natural. El meu desmodus rotundus, l'animalet, no? que des del principi de la novel·la apareix fins al final, és com, en certa manera, és la butarda Géminis que apareix en l'obra de Perucho. Sí. Anna, i ara què estàs preparant? Ara estic en altres coses. Bueno, continuo treballant i preparant articles per a La Veu del País Valencià, per al periòdic, i després en algun relat breu ja tinc una altra novel·la en el cap. Sí, que això... De moment, se quedem en El retorn del Longaret, se quedem en un bestiar, se quedem en un policia, se quedem en La dona de Jade, se quedem en Sara, en molta música, i unes nits molt boges en els cabarets parisins. Moulin Rouge. Un plaer, com sempre, parlar amb tu i gràcies per presentar El retorn del Longaret. Gràcies a tu.